Ja sense lligams, pressentiment de foc. La mirada esclata i penetra en cada lloc. El cim es fa complicitat amb l'infinit. Cada balbuceig obre la porta a un nou sentit i un llamp escriu nous manaments a cada roc. Aquí, en la tomba, en el temple, en la cova, on ningú no m'escolta, puc parlar sol. Damunt meu, molt damunt meu, Moisès va pujant al Sinaí. Jo, mentrestant, acumulo paraules i em faig un petit Sinaí per a mi, per pujar, per sentir, com Moisès, un balbuceig que es va fent lentament portador de sentit. Al cap i a la fi, aquest és el treball dels poetes, fer créixer les veus més remotes, ajudar-les a ser missatges i música. Ara, Moisès sent que el vent va creixent, que es verla les roques. El cim es va fent confident d'un espai infinit, d'una veu infinita, i Déu, finalment, amb tinta de foc escriu a les roques, manaments, manaments, manaments. El meu poble serà el meu poema. Jo, mentrestant, acumulo paraules, en faig una roca i un cim, i espero que el foc hi escrigui els seus versos.